És una biblioteca que deu el seu nom a una proposta de la taula de dones del districte, que en el seu moment van fer la proposta que volien i ens proposaven, demanaven que dugués el nom de la Montserrat Abelló i Soler, poeta, traductora, nascuda en l'any 18 a Tarragona, exiliada després del 39 i que en els anys 60, en l'any 60, quan va tornar de l'exili, es va fincar a la nostra ciutat, a Barcelona, i a la qual, en aquest sentit, també li retem l'homenatge i el record d'una dona que va tindre una trajectòria vital en defensa de la seva condició de dona, feminista, lluitadora pels drets i treballadora de la cultura, i que d'aquesta forma doncs crec que tots plegats li fem aquest reconeixement. D'aquest equipament sentim una enorme alegria, no sols per tenir aquest equipament en el nostre districte, sinó per la significació que té aquest edifici, el que significa des d'aquest punt de vista de recuperació del patrimoni. Per nosaltres és important, per tant, poder connectar el que és la cultura, el que són els llibres, el que són els medis audiovisuals amb la memòria col·lectiva, la memòria industrial, la memòria patrimonial, la memòria obrera i de classe. Aquesta era una fàbrica de dones, era una fàbrica bàsicament de dones que, com se'ns explicava, una fàbrica textil de seda que tenia molt de soroll amb unes condicions de treball doncs dures i que per tant aquí ens recordem també d'alguna forma, homenatgem i recordem aquella memòria. Sigueu capaços d'unir els esforços i avui tenim una biblioteca que a més de descobrir tots els amplis espais habituals de la biblioteca s'ha especialitzat també en el que li diem els llibres de maker, els llibres de produir, els llibres que ens donen d'innovació i que permetrà doncs també en aquests 3.300 metres quadrats que tenim en aquesta sala poder gaudir i conèixer el món del disseny, el món de la creació, el món de la innovació i per tant també que sigui una eina després per poder-lo treballar. Em recorden molt les biblioteques nord-europees, per l'àmbit, perquè són blanques, perquè hi ha la fusta, però a més perquè l'estil de dintre, que és acostar els llibres i fer fàcil arribar a dintre un espai com una biblioteca. Sempre tenim presents aquelles biblioteques que eren molt tancadetes, que hi anaves amb molt de silenci. Avui les biblioteques s'han convertit en una altra cosa, que és això. Enhorabona als veïns i les veïnes, que són qui batallen aquests equipaments, a vegades en lluites de dècades, i que són els que realment fan la millor de la ciutat, que és la ciutat dels barris i de la gent. I a més aquest equipament és un equipament, com deia, que recull el millor de Barcelona i dels seus barris, el seu passat obrer, la memòria industrial, un equipament cultural, les biblioteques, però que a més ho actualitza i crea sinergies amb uns equipaments nous però que ja formen part del dia a dia en els nostres barris, com són les fàbriques de creació, i crea sinergies amb la innovació tecnològica, amb la robòtica, amb la creativitat, amb el disseny, amb una cosa que és ja el nostre present i encara més el futur de la nostra ciutat. I crec que això també és un dels elements que precisament distingeixen aquest equipament. De fet, la biblioteca, a part de ser biblioteca en general, està especialitzada en la cultura maker i crec també que aquest és un valor afegit d'aquest equipament importantíssim.